us mostrem exercicis a treballar a casa en cas que tingueu artrosi a les mans. El primer que recomanem és fer una bola amb la parafina. Passats els 20 minuts, podeu retirar la parafina de les mans i fer una bola rodoneta. Si no teniu parafina a casa, això ho podeu substituir amb plastilina. Per realitzar el segon exercici, necessitem una pilota petita, rígida, preferiblement de goma. Col·loquem el palmell de la mà a sobre de la pilota amb els dits relaxats. I amb aquesta anem fent un massatge circular al voltant del palmell de la mà. Podem fer més o menys pressió en funció de la molèstia que pugueu tenir. Aquest moviment circular el farem 2 minuts i mig en un sentit i 2 minuts i mig en l'altre sentit. A continuació, us proposem fer un treball de la pinça de dits. Podeu apropar les puntetes dels polzes a les puntetes dels altres dits. Ho podeu fer lliurement o bé ho podeu fer apretant bombolletes de plàstic. Seguidament, agafarem un rotulador gruixut, el posarem al palmell de la mà i amb les puntetes dels dits l'anirem movent del canell cap als dits i dels dits cap al canell. Us descrivim una sèrie d'exercicis que podeu fer a sobre d'una taula. En el primer exercici, heu de moure els polzes cap a la rebora de la taula i tornar-los a posar a sobre, lentament i sense forçar. A continuació, col·loquem els palmells de les mans recolzats a la taula i els dits per fora. En primer lloc, amb els dits rectes, els aixequem fins a la mateixa alçada de la mà i els abaixem, i això ho fem durant 10 repeticions. Després, posem les mans una mica més enrere per fer l'exercici estirant i doblegant només la meitat dels dits. Després de 10 vegades, posem les mans una mica més enrere per realitzar la seqüència només amb les puntetes. També us recomanem comptar pams. Això ho podeu fer a la mateixa taula o en una paret, o en altres llocs que podeu anar variant. Pel següent exercici necessiteu un embut. Col·loqueu el polze i el segon dit al voltant de l'obertura petita de l'embut i a poc aneu lliscant la mà cap a baix, sense que en cap moment es desenganxi de l'embut l'espai entre el polze i el segon dit. Arribeu fins on pugueu, sense forçar, i després torneu cap amunt i repetiu diverses vegades.